Hola a tots, què tal i com esteu? Molt bé? Segur que sí? Doncs jo també aquí, Refi Rider, a les 7 i 9 del matí, el 16 d'octubre, i em direu quines ganes de sortir tant d'hora. Què fas, rei? Doncs primer de tot vaig tard, perquè havíem quedat a les 7 i vaig tard. Hem quedat amb els moteros triperos per fer una ruta molt xula, per anar fins a Sort a comprar loteria de Nadal ja. Si voleu veure si m'han abandonat o m'han esperat, espereu-vos després de la intro, arrenquem! He quedat a les 7 a la BP, aquí hi ha gent. Aquí hi ha gent. Bien, no vaig sol. Bon dia. Què diuen? Pensava, dic, vas tardíssim, no els trobaràs ja. Ja sabia que teníem una KTM Super Duke GT al grup. No m'ho tindràs en compte, que no? Toma, panigame. Buenas. Un tros de moto, hòstia. Però jo hi ha aquí els bitxacos o no? Som-hi, vinga, va. Quants pixapins que pugen, no? Tot això són pixapins, en sèrio? Fins on els haurem d'aguantar? Mare que us va parir. De moment no tinc fred, em pensava que tindria fred i de moment l'he abrigat molt bé. Sabeu què porto? Porto unes malles de la meva època runner, però d'aquelles d'hivern, molt gruixudes. Porto una samarreta tèrmica de la Rider, una samarreta de cotó i a sobre una altra tèrmica de la Chrome Ride. Porto el mono i el xaleco Smart Jacket d'Inés Aerovac. Porto uns bufs, els guants d'hivern. I porto un altre buf, el de motoristes.cat, per si em trobo una mica foradillo, me'l poso ara a Guardiola, que és la segona parada. Però de moment sembla cagut. Jo tan fred no em fio del pneumàtic, gent que veurà que us digui. Serpiente multicolor, bueno, ara és una serpiente roja, perquè tots només es veuen els junts. Mira que maco, quanta gent! Hòstia que bé! Pixapins per la mañana, pixapins. Mira el Pedro Forca que maco de bon dematí, amb el fresc i bris que fa. A mesura que avanci el dia em sentiré més còmode, però ara mateix amb aquesta temperatura, I don't like it. Ale, Gòsol, que maco! Primera parada de la ruta. Ai, quin fred, tu! De bona colla, I encara falta un grup, el grup que ha passat pel túnel del Cadí. Ja ve, hi ha de tot, gent, molt xulo. Vinga, arrenquem el Gòsol. Bitxets, nens. Ens posem en situació. Ja sabeu que jo, si fa fred, no m'agrada córrer gaire.
I el que ha passat és que anàvem amb el Perico, amb el Ducati Diavel, que fa poc temps que la té, i anàvem a un ritme més calmat. I arribant a la Seu, doncs, no sabíem per on havíem d'anar, i sort que ens han esperat aquí una colla a Drall, i els altres ja s'han anat cap al port del Cantó. Per tant, ara hi fotrem gas aquí, i a atrapar-los, vale? Ara ja començarem a fotre una mica més de canya aquí. No Triumph Speed Triple, aquesta és la Speed Triple 1050. Per tant, guai, és una moto molt xula. I a davant hi ha una amb una R6N, que no l'atrapo, Recorda els consells del Miquel Àngel, Ramon. Prepara la curva de després ja. Per tant, aquí així. Obrim. Tanquem més tard. But I'm way too shy. I can't just go around admitting that it's you I like. I wish that I had guts enough to flirt a little, but I'm too scared. Vinga, ara vaig més fort, tu. I wish that Em feia falta això, trobar escola amb sol. a voice that always says, give it a go. I poder escalfar una mica els pneumàtics. Ui, aquí rascadeta. Only takes one try, yeah. Even if she tells you no, then at least you know. So give it a go, give it a go. I just can't read you when you pass me by. Sometimes you look my way and say my name and I turn around, but when I see you, you just walk on by. It's like you wanna talk but get caught off by your own mind. I wish that I had guts enough to flirt a little, but I'm too scared of fame. I wish that I could listen to the voice inside me, a voice that always says, give it a go, don't waste your time, 'cause you're running out. Give it a go and ask her out. Only takes one try, yeah. Even if she tells you no, then at least you know. So give it a go, give it a go. Què? Que és molt complicat? El d'Urgell? Allà a la Seu d'Urgell hem anat anant Cardiff. Te rie? No, anàvem amb el ritme del Perico i allà diem, hòstia, cap on hem d'anar? I em diuen, sembla que hem quedat aquí dins la Seu. I dic, hòstia, vols dir? I hem anat fins als bombers i dic, no hi ha ningú, i hem sortit. I llavors allà a Drall ens esperaven. No, ok. Uah! Amb tota aquesta colla sí que ens ho passarem bé. No vull ser l'últim perquè si no després em passa tothom i no vull. Oitals, gas aquí. Tots a davantar el cotxe, vinga. Me cago en Déu, ja tornem a estar al grup que no tocava. Així els veurem una mica tots si els vaig adelantant. Ale, carden gas. Potser amb aquest grup és el que m'agradarà estar. No. No. Adéu, vagi bé. Gas. Què passa? Aquests són la colla dels ràpids. Ei, que ja us atrapo! Atrapo la colla dels ràpids, Aquesta rotonda aquí és raríssima. Bueno, rotonda no, paella. Uah, com no hem de frenar, hem de rapar per la roda de darrere, tio! Yeah! Vinga, que ja els tinc! Vinga, resultats ràpids! M'agradaria anar amb una puta R d'aquestes, tio? Aquesta BMW, ja seguim gravant, sí. Ara més soroll la BMW que la meva, i la sento des d'aquí, Visca els 4 cilindres! Visca els 4 cilindres, mireu!
Ja som a sort. Bueno, anem a fer un repasset de totes les motos que tenim avui a la colla dels moteros triperos. Avui en són més, Panigale V4 i la S1000RR. Això és una HP? Sí, és una HP. Va parir. I aquí mireu quina patxoca. Comencem aquí. I hi ha motos non-stop fins allà al final, Ja hem acabat d'esmorzar, ens donaran i hem pagat per tenir la loteria. Tot de motos. Aquí algunes clàssiques. Més motos. Aquí hi ha les més guapes per això, perquè aquesta és la meva. Vinga. Hi ha uns quants que marxem ja, els altres es queden a dinar. Adeu! Mira, marxem la Multistrada, una Panigale, una Super Duke GT i una altra Panigale darrere meu. Wake up in a cold sweat. I wonder if it's too late to block out all the sunlight. Block out all the sunlight. I'm a little scattered, but nothing really matters, so everything is alright. Tomorrow is a new fight. Everything I'm choosing and every grip I'm losing, it's all about what you want and what you need. Darrere d'aquest noi estic còmode, És una velocitat bona, alegre i no vaig molt forçat, per tant, és good. Every kiss you send, a ruse you bend, you're black magic. Met you on a Monday and already by the next day you had me on your pillow, wrapped around your finger. You're a pretty devil, seducing every level of decency inside of me, evenly dividing me. Everything I'm choosing and every grip I'm losing, it's all about what you want, what you need, and what you're getting. Nothing more confusing to cover up abusing. With every kiss you send, a ruse you bend, you're black magic. Black magic. Ara sí. Ara amb l'escalforeta i l'asfalt bo. Molt. I aquesta que feia la mare també. Estava més humit. Fotia un fred i jo no m'atreveixo, un fred no m'atreveixo a córrer gaire. I aquesta d'aquí, de pujada, també és molt maca. Ara la farem de baixada. Passa vergonya engegar la meva després d'això. Res.
Bueno, senyors, molt de gust. Cuideu-vos molt, vale? Ens veiem a la pròxima. Vagi bé. Bueno, i així és tot. Acabem el vídeo aquí. Una ruta espectacular, amb molt de fred durant el matí, però molt de fred durant el matí, però una ruta molt guapa, sobretot si ens saltem el túnel del Cadí i anem per Gósol, la Seu d'Urgell i uns ports de muntanya que ja heu vist, molt guapos. Moltes gràcies als moteros triperos per fer una ruta tan guapa tots plegats, eren bastants. Espero que ens toqui la loteria tots plegats, que segur que ens ve bé, alguns potser ens canviem la borra i tot. I res més, ja sabeu, si us ha agradat el vídeo, doneu-li molt de carinyo, subscriviu-vos si encara no ho heu fet i activeu la campaneta perquè venen nous vídeos, no amb tanta regularitat com voldria, però es fa el que es pot. Ens veiem la pròxima, que vagi molt bé, xau, xau!